בבקשה, אני מברך שוב לטוד. טוב, כפרות! Papi, tu saps el que és tacatà? Si tu vols
petita, Bacatà, Carlos petita, Bacatà, va fer una visita, Bacatà, a l'esquitxanita, Bacatà, ah!
amb les quartes dels més pobres, exprimint-los pels collons. I ja que n'heu fet el rescat? Ai, tot això ja ens hem patat. Mira, coses del Mariano. Li va agafar un garrabat i va dir pensant en Bànquia, ai, diré per a rates.
cobri la meitat i que tingui per contracte el xovino resurat. De moment estàs casat i si vas amb prepotència com els cabrons de Repsol, t'expropiaré l'IPF i t'ho hauràs de fer tot sol. Què dius que m'expropiaràs? L'IPF, cabronàs. L'instància pel folleteo. Cosa va? Ho he fet tot com la ciutat. Zona blava i zona verda. El conill el tinc tot blau i al darrere ple de merda. Si no hi tingués un parquímetre, jo encara hi aparcaria. Però té la plaça buida i la vergonya floria. Quan s'emprenyen per no res,
comentaris que veia la Tele3. Tot el que diuen els vells són mentides, evidència. Ho fan per dissimular que pateixen impotència. No és impotència, folera. Com pots tenir tant de morro? És la pudor que em destrempa quan t'aireges el pudorro. Calleu! Prou collon tenim amb el majordom del papa. El Ratzinger porta calces i el tio quasi ho destapa. Feu les paus. No sigueu burros, que sembla que us falti un bull. Si tal com diuen els maies s'acaba el món, tingueu ull. Val més que al final s'agafi en la cigala en remull. I ara resaré per Valtros a escrivà de Balaguer. Però aquest no era franquista. I a Franco li resaré, i a Hitler i a Mussolini, que segur que us faran bé. Ho sent, jo he deixat de creure i d'oracions no vull més. Però la fe no es pot perdre. Necessito els teus diners. Jo tampoc crec. Jo tampoc. Ni jo. Doncs me'n vaig a denunciar. No perquè em doni la gana, sinó perquè el clero sempre està al costat del qui mana. Deu-vos guard, potent Pujol. Avui sí que vaig rentat. Me podeu donar pel frendis, que el tinc tot immaculat. Doncs avui m'hi emprenyat. No n'hi ha prou amb les parelles que no passen per l'altar, que tu cases a l'Iniesta en sense ser capellà. Ah, arcabisbe, que tinc molta devoció. Soc creient i vaig a missa i surto a la professó. Però si dius que ets sant catòlic, què són aquests casaments de mujarrons i lesbianes a dintre l'Ajuntament? És que ho van ser. El que dic t'explicaré. Hi ha gent tuixa que es baralla i que fota molt mal bé, al igual que la canalla. Anem-hi a peu, i no amb bus, que el bitllet és un abús. Aquí estan els que busquem, que potser en coneix algun. No conec pas a ningú. Vés a ser senyor Batlle. Ah, callar, cony, o us arresto. Ja n'hi ha prou d'aquest color. Li diré a la Carme Crespo que us tregui la subvenció. Però si l'ha reduït un colló, un 67% a les coses culturals. I has retallat altres tantes entitats socials. Au, va, no sigueu banals. Has de pujar els impostos. La brossa, les arts d'infants, l'IBI, l'escola de música. Coses insignificants, oi? Si Espanya no dona ni un euro als jocs del 2017, d'on traureu els quartos? Llogant el teu conillet. No vas per res per Sant Joan, ni fogueres ni verbena. Vam fer la fèria d'abril, això sí que val la pena. Ah, i en canvi te gasten els quartos amb arquitectures falses, com el jardí vertical. Quin? El que tens a les calces? Doncs sí. Si se trata de joder,
No hay mayor hijo de puta que un sociata con poder. Fangada, o l'Iñaki Urdangarín. Toca, però,